Hola, bon dia a tothom. Si us sembla, comencem ara la jornada, més que res per ser curosos amb els temps, per tots els que estem aquí i sobretot per acabar a l'hora que hem dit, que esperem acabar d'aquí una hora. En una hora farem moltes coses. Us explicarem d'una banda la línia d'ajuts del Ministeri d'Indústria, de les AEIs, que molts dels que sou aquí coneixeu. Farem 5 cèntims de la línia i de les novetats que presenta aquest any. D'altra banda, tenim aquí dos projectes per part de Triana i per part d'Eurecat que ens mostraran dos projectes que estem fent perquè veieu una mica tota aquesta teoria com aplica amb exemples concrets. I finalment, l'objectiu una mica de la sessió d'avui és fer un taller amb vosaltres perquè veieu d'una banda idees que tenim i de l'altra, sobretot, que proposeu projectes perquè la convocatòria, segons ens han dit el Ministeri, està a punt de sortir i, per tant, és bo treballar els projectes amb temps i forma, d'acord? Si voleu, us comparteixo ara la presentació que havíem preparat avui. Veieu tots per pantalla la presentació. Aquí hi ha l'ordre del dia que ara us havíem comentat. Una coseta abans de començar la jornada en qüestió, que tot aquest tipus de... Ara, atenent la pandèmia, tot el networking l'estem fent en digital. Recordar-vos que a la pàgina web teniu un apartat on poder consultar tots els socis. És a dir, si us autentiqueu a la web, podeu veure, a part de les empreses, les persones de contactes. Després de la jornada podeu rebre també un llistat d'assistents amb nom i empresa. I si voleu ara, no sé si som molta colla, però jo crec que estaria bé poder, atenent els que som, que no és una jornada molt massiva, sinó avui és un tema qualitatiu, no? de poder-vos presentar molt ràpidament nom, entitat i qui sou, atenent que així després facilitarà també el taller. Així, si voleu, no obrin el micròfon, jo us dono pas. Comencem per ordre, que els que us tinc aquí. Cristina Casellas, si vols presentar ràpidament. Sí, hola, bon dia a tothom. Jo sóc Cristina Casellas i sóc promotora tecnològica de la Unitat d'Impressió Funcional i Sistemes Integrats d'Eurecat. Molt bé, gràcies, Cristina. Albert Ferrari. Sé que de vegades hi ha problemes amb el micròfon i de més, si no, saltem a la Cristina Alonso. Bon dia, soc Albert Ferrari, director general de DIFMAC, que ens dediquem a disseny i fabricació de maquinària per sector alimentació. Molt bé, perfecte. L'Aleix Triana, que me l'he deixat, que era el primer de la llista, de fet. Ah, bon dia. Bueno, sóc Aleix Triana, d'Indústries Plàstiques Triana. Nosaltres som injectadors de plàstic i fabriquem envasos pels sectors alimentaris, farmacèutics i cosmètics. Molt bé, gràcies, Aleix. La Cristina Alonso. Sí, hola, bon dia. Sóc la Cristina Alonso, responsable de merchandising i compres non-food d'Àries, multinacional de la restauració. De fet, estem en el clúster de food packaging, però bé, ens han interessat estar avui amb vosaltres. Molt bé, gràcies, Cristina, i benvinguda també amb nosaltres. Jordi Osuna. Hola, bon dia. Soc Jordi Osuna, treballo al grup Acoma i bueno, som una empresa de manipulació i treballem per empreses de gran consum, principalment. Molt bé, gràcies, Jordi. Ara el Manuel Will. Sí, ho tenim aquí, Manuel, d'Estudis Electromecànics. Si no, passem al Pere Puig. Hola, bon dia. Bon dia, sóc en Pere Puig, treballo a Impressions Flexibles i fem embalatge flexible pel sector bàsicament alimentari i també una mica de cosmètica. Molt bé, perfecte, gràcies, Pere. En Pol Barceló. Bon dia, Àlex. Bon dia, Aleix, que també et veig en càmera. Ja ens hem vist més d'un cop. Soc en Pol Barceló, de Tall Smart Factory. Nosaltres som una empresa que ens dediquem al que és impulsar les empreses industrials cap a la indústria 4.0 i ens dediquem bàsicament a un software de gestió, el que és gestió i captació de dades industrials per veure-ho en temps real. Gràcies. Molt bé, gràcies, Pol. Ara en Ramon Bell. Hola, molt bon dia a tots. Soc Ramon Bell, director financer de Vàries Impressors, a Sant Sadurní d'Anoia.
Nosaltres som fabricants d'etiquetes, bàsicament pel sector dels vins i caves, cosmètica i alimentació. Molt bé. Gràcies, Ramon. La Sandra Pérez. Si estàs aquí, Sandra, de Cuca, robòtica. Si no, mentre es connecta, tenim també la Vanessa Techman, si ho he dit bé. Sí, sí, ho has dit bé. Jo sóc Vanessa Techman i estic a Àrees treballant amb la Cristina i sóc responsable de comunicació i temes de sostenibilitat. Nosaltres, com ha dit ella, estem en el Cluster Food Service i avui ens han convidat perquè creiem que potser podem, bueno, intentar arribar a algun acord o promoure una cosa tots junts. Perfecte, gràcies. I ara tenim tres persones més que s'han anat connectant mentre us presentàveu. Tenim en Josep Picola, si et vols presentar ràpidament. Si no, passem al Llorenç Bautista, de Deitat. Si estàs aquí, Llorenç. Hola, sí, què tal? Bon dia. Què tal? Fem una presentació ràpida. Sí, jo sóc el responsable de l'àrea de tecnologies de superfície dintre de l'apartament d'Applied Chemical Materials de l'EITAT. Llavors treballem per la meva àrea, sobretot a la part de materials, de packaging, però dintre de l'EITAT, a la divisió d'Energy and Engineering, treballem a diferents aspectes de la indústria 4.0. Llavors crec que més aviat és considero molt interessant aquest event. I aniré prenent apunts per possibles col·laboracions. Perfecte, gràcies Llorenç. Molt bé. I tenim també la Núria Puig, que s'ha connectat, si està aquí. Sí, hola, bon dia. Bon dia, Núria. Què tal? Jo porto l'àrea comercial a impressió de flexibles, a iFlex. Fabriquem embalatge flexible per a empreses d'alimentació, de cosmètica, farmàcia principalment. Molt bé. I passem al món dels robots, que et veig aquí, Josep, a Manlleu. Bon dia. Estarem la Sandra i jo, ella i jo, val? Ens anirem alternant. La idea era estar els dos aquí. Encantats de ser aquí en aquest taller, que esperem que sigui molt, molt pràctic, molt participatiu. I si penseu en automatització o robòtica, aquí en teniu. Gràcies, Àlex. Perfecte, gràcies. Doncs no sé si algú més que no s'ha presentat ho vol fer ara. Si no, arrenquem ja amb la presentació. Hem destinat aquests 5 minutets a que tothom es presentés. Jo crec que era interessant. Sí. Disculpa, Àlex, que he tingut problemes amb la connexió, que com deia el Josep, he estat entrant sortint, que avui és un tema complicat per on estic logísticament, però bueno, em presento. Soc la Sandra Pérez, directora de màrqueting de Cuca Iberia, i justament doncs, bueno, amb el Josep estàvem molt interessats en aquest taller i aquesta reunió i esperem doncs, que surtin algun tipus de col·laboració i oferir doncs, també doncs, la nostra col·laboració a nivells d'automatització. Perfecte. Doncs gràcies a totes i a tots. Ara sí, comencem, seguim amb l'ordre del dia. Us torno a compartir la presentació. Com us deia, networking, jo crec que era interessant ara que tots us presentéssiu perquè aquests projectes de les AIs van precisament de col·laboració, d'acord? És a dir, que no els podeu fer sols, sinó que els heu de fer amb una altra empresa. Jo que us he posat en dos diapos una mica el resum accelerat de què són les AIs, quines condicions tenen. Són uns ajuts del Ministeri d'Indústria que només poden aplicar-hi aquelles entitats, aquells clústers que estiguin acreditats. Per tant, fan una mica més de filtre les entitats acreditades que no el propi Ministeri, no? Que som els que els hi presentem nosaltres bons projectes. Quina tipologia de projectes volen rebre? Indústries d'aquells que els diuen relacionats amb la iniciativa d'indústria connectada 4.0. Per tant, on hi hagi, d'alguna manera, tecnologia involucrada per millorar els processos industrials, per fer més competitives a les empreses. Un dels requisits és que les pimes, això ho dona la Direcció General de la PIME, participin amb el conjunt del pressupost com a mínim amb un 30% del total i el que demanen és un mínim de 2 empreses i un clúster en el consorci on cada membre tingui un 10% com a mínim d'aquest pressupost. Com a màxim poden haver-hi 6 empreses. Poden ser empreses d'altres sectors, d'altres clústers. Això sí, tots ells acreditats, socis d'un clúster que estigui acreditat
pel Ministeri. El Ministeri bàsicament t'acredita per dues coses. Una, perquè tu tinguis, perquè el teu sector sigui important dins l'economia, i dos, que tu com a entitat el representis. No? Hi ha altres criteris, però bàsicament dir que doncs, són uns ajuts que estan bé perquè no hi pot participar tothom, sinó aquelles entitats que prèviament el Ministeri ha acreditat, com és el cas del clúster del packaging. Hi ha dues tipologies de projectes. Es poden fer uns estudis de viabilitat tècnica, és a dir, la prèvia a fer un projecte, analitzar la viabilitat d'una idea de projecte. Aquí estem parlant d'intensitats d'ajuda entre 50 i 70. O bé es poden presentar projectes de desenvolupament d'activitats innovadores, que aquí la intensitat va al voltant entre 40 i un 80%, que va en funció, bàsicament, de dues coses. Una, del tamany de l'empresa, i dos, de si el projecte està més o menys a prop de mercat. Això són una mica els criteris que fixa Europa, no? És a dir, si tu ets una empresa gran i fas un projecte a prop de mercat, seria el cas amb la intensitat més baixa. Si tu ets una empresa molt petita i fas un projecte d'investigació més lluny de mercat, aniríem a intensitats més altes, no? És a dir, que en base a aquests criteris, compteu que pot variar la intensitat, no de tot el projecte, sinó del soci al projecte en qüestió. Ens podem trobar amb un consorci, amb una empresa petita i una gran, i després es ponderarà la intensitat en funció de cada membre. Aquí teniu també les bases dels ajuts, però en definitiva, compteu que això seran projectes de pressupostos generals del voltant de 200.000 euros, on més o menys una mica més de la meitat, un 50 o un 60%, serà ajut a fons perdut. Per tant, tindrem ajuts a fons perduts entre 100 i 150.000 euros d'ajut a fons perdut per poder dur a terme aquests projectes. Aquí és interessant veure quins projectes s'han aprovat. Ara, de fet, en veureu dos d'empreses de clústers, de consorcis, de coses que hem fet. A la web del Ministeri podeu veure tots els projectes que han anat aprovant, però bàsicament són, nosaltres com ho entenem? Això és una frase que hem escrit nosaltres. Nosaltres diem que són projectes pilot col·laboratius que incorporen una tecnologia per millorar el procés industrial. No? De projectes n'hi ha de molts tipus i no tots són exactament així. Però si aconseguim que siguin així, és a dir, que siguin col·laboratius entre empreses, que representin la cadena de valor, que hi hagi d'alguna manera en algun lloc la tecnologia, que aquesta tecnologia serveixi per millorar el procés i no tant el producte, que anem amb sectors clients. No? Després veurà una mica de criteris i recomanacions per fer consorcis guanyadors, però una mica la idea, nosaltres com entenem aquesta línia, és de fer coses pilot, li diem pilot perquè vol dir que tinguin un punt de novetat la cosa, que siguin un punt de novedoses, que siguin col·laboratives, que incorporen tecnologia i que millorin procés. No? Què és el que imputem aquí de despesa elegible? Doncs personal de les empreses en qüestió, que estiguin els grups de cotització U3 i que tinguin una titulació superior, ja bé sigui d'FP o d'universitat reglada. Per tant, despeses de personal amb aquests dos condicionants, grup de cotització i formació elevada. I després, alguna subcontractació, no de compra de material, sinó més associada a serveis, ja bé siguin de consultoria o d'assistència, que puguin estar associats amb el projecte. Aquestes subcontractacions s'entenen com a coses petites. Si són coses troncals, la tasca, entenem que l'empresa hauria d'anar com a sòcia, però si no va com a sòcia, els socis poden subcontractar coses puntuals relacionats més amb serveis que no pas amb producte. Aquest any la línia l'han avançat, sortirà ara d'aquí dues setmanes, ens han dit. Divendres passat ens van dir que d'aquí dues setmanes s'obre la convocatòria. Hi haurà 8 milions d'euros de pressupost per tota la línia. Segons les bases, es poden demanar ajuts fins a 300.000 euros per projecte. Aquí trobareu la resolució de l'any passat. El que veiem, si veieu la resolució, és que més o menys la majoria de projectes es mouen entre una forquilla d'ajut entre 50.000 i 100.000 euros d'ajut per consorci. També veureu aquí una mica totes les ajudes i les bases de l'any passat. Nosaltres els projectes que tenim els hem estirat una mica més. Els que tenim estan aprovats al voltant entre 100 i 150.000 euros d'ajuda, però vaja, perquè tingueu un ordre de magnitud de la línia. Ara, aquest mes surt aquesta convocatòria de 20 milions d'euros i a finals d'any en surt una altra de més de 20 milions d'euros. És a dir, el Ministeri posa 20 milions d'euros a final d'any. L'any que ve ens ha dit que en posarà 40, d'aquí dos anys en posarà 60. És a dir, penseu que passarem d'una línia de 8 milions d'euros a 60 milions d'euros en poc temps. Tot això és degut als fons europeus, tot això, que aquests diners que venen d'Europa, que una part d'ells, hi ha una part que va
com vam veure l'altre dia, via assignació directa, via Consell de Ministres, com és el cas de la SEAT i el projecte de les bateries. Veurem coses que van per assignació directa. Estem veient grans projectes com són els PERTE, projectes de més de 40 milions d'euros. Estem veient moltes coses, però una cosa que també passarà és que les línies existents, algunes de les línies de projectes existents, es veuran més dotades. I un exemple és aquesta de les AEIs, que passarem de 8 milions d'euros a pràcticament 60 en 2-3 anys i a finals d'any tindrem una altra convocatòria. Recomanació, la nostra recomanació és que si teniu el projecte molt madur, ho fem ara, perquè a finals d'any canviaran les condicions. No seran aquestes que us estic explicant, no sabem quines seran. Segurament deixaran entrar a més associacions, a patronals, a més gent a poder jugar per poder presentar bons projectes, però ara, diguéssim, amb aquestes condicions que les coneixem perquè ho fem cada any, són aquestes i a finals d'any es poden veure modificades cap a bé o cap a malament, d'això dependrà de cadascú i de cada projecte i de les característiques del consorci, però sí que us recomanem que si tenim un projecte ara que està madur la idea, doncs que la puguem fer ara i no a final d'any, perquè pot ser que a final d'any canviïn les condicions. Els tempos que ens movem és que ara sortim les convocatòries i tenim un mes per presentar una proposta que bàsicament és presentar una memòria tècnica i una memòria econòmica, i la gràcia és que la fem entre tot el consorci. No? El clúster us passa un model de memòria i entre tots doncs, ens coordinem per fer-la. L'any passat va anar bastant bé, de les memòries que vam presentar, es van presentar més de 250 projectes i tenim, entre els 10 primers tenim dos projectes nostres, és a dir, que quan el clúster ens hi posem, diguéssim, que jo diria que fem entre tots una bona feina. Si us diem que no, és que us serem molt francs, no direm que sí a projectes que no veiem clars, però si ho veiem clar, tingueu no la certesa, però us podem dir que si ho veiem clar i ens hi posem, és que les possibilitats són molt altes. No? Aquí què ens passa? Una cosa que també us volíem comentar és que nosaltres com a entitat tenim limitada la participació en projectes. No podem presentar tots els projectes que voleu, no podem presentar tots els projectes que ens dieu. Per què? Perquè com a clúster hem de participar com a mínim en un 10% dels costos del projecte. I, per tant, el que ens limita és el personal que tenim. Ara el clúster ja som més colla. Jo fa uns anys estava aquí solet, ara ja som 6 persones, per tant, podem presentar 6 vegades més de projectes que fa uns anys. Però, tot i així, tenim una limitació de costos de personal perquè no podem presentar tot el volum que voldríem, sinó que ens limita amb aquest 10% d'imputació de costos. I què és el que fem? Doncs quan ens dieu idees de projectes, nosaltres fem una preavaluació, no? Una preavaluació en base a uns criteris que estan relacionats amb els criteris de puntuació i diem com a mínim que aquesta idea estigui per sobre els 70 punts. No? És a dir, que tingui, què és important si tenim una idea? Que tingui impacte amb el sector, ja bé sigui perquè això que feu està lligat amb les tendències actuals, perquè és una necessitat del sectorial, perquè es pot replicar, si això ho fem ara, creieu que es podrà replicar al sector perquè ho coneixerà. És a dir, el grau d'impacte i de novetat és important. No? El grau de novetat, el que us comentava també, doncs, que sigui un grau de novetat no a nivell disruptiu mundial, però una cosa que ja s'hagi provat en un altre sector i creieu que adaptant es podria adaptar al nostre. No? És a dir, que la novetat també és un element que cal, el grau d'innovació que cal remarcar. Un altre element de la línia que hi fan molt èmfasi és tot el que és la indústria 4.0. Per tant, que el rol de la tecnologia dins del projecte sigui d'interès. Aquí no es tracta de desenvolupar tecnologies, sinó que la tecnologia tingui una aplicació clau en el rol del projecte. No? Hi ha un annex que les defineix molt bé, parlen aquí, que tenim la gent de Cuca, parlen de robòtica, parlen de moltes coses, però que la tecnologia tingui un paper clau en el si del projecte. I, finalment, dos elements. Un és la representativitat de la cadena de valor, que quan fem un projecte no sigui un projecte de client-proveïdor, jo, empresa fabricant, vaig amb el meu proveïdor per resoldre una cosa concreta, sinó que es vegi com una cosa representativa de la cadena de valor, que hi hagi aquí el que anem amb el client final, que anem amb un altre sector, que anem amb, això penseu que és d'àmbit estatal, que anem amb empreses d'altres comunitats autònomes, que, vaja, una mica que el consorci sigui més aviat de 5 empreses i no de 2, no? Que fem cosetes que representin a tota la cadena de valor, jo crec que és un element també important. I, finalment, una cosa que no depèn del projecte, sinó depèn de les vostres guardioles, és la capacitat econòmica. Un dels criteris que fa servir el Ministeri és mira els ratis econòmics del consorci, els EBITDAs, no? Mira les vostres dades financeres i puntua millor
aquells consorcis que tenen una solvència econòmica respecte als que no la tenen. Per tant, tot allò que si hi ha startups, si tenim empreses que els últims tancaments del registre mercantil, les dades econòmiques no són massa bones, que sapigueu que es parteix en un grau de desavantatge respecte a altres consorcis que a nivell financer doncs, la cosa estigui més resolta. Això insisteixo, no té res a veure amb el projecte, però sí que la capacitat econòmica la puntuen. Per què ho fan això? Perquè ells, després aquests projectes es justifiquen, imagineu que han de reclamar el retorn d'alguna part dels diners que no s'ha executat correctament i el que volen és que aquella empresa doncs, tingui la capacitat i segueixi existint d'aquí 2 o 3 anys quan això ho revisin. No? Tranquilitzar-vos perquè nosaltres pràcticament tot allò que hem fet sempre ho hem justificat tot sempre, no ens hem trobat amb incidències notables, però vaja, sí que és un criteri de puntuació i per això us ho hem posat. No? Per tant, impacte, grau de novetat, tecnologia i representativitat de cadena de valor als projectes que tingueu en ment, sisplau, que estiguin associats amb això. Si passa en aquesta llista, ens hi posem, ho redactem i pràcticament podem afirmar que és un projecte guanyador. Si forcem la màquina i presentem coses que no encaixen del tot amb el que us estem dient, doncs també us diem, us som francs, que farem una feina una mica en va perquè més de la meitat dels projectes són desestimats i ens trobaríem amb projectes que no s'acaben aprovant. Ara sí, passem al punt 3, que us presentarem un projecte, que és el projecte de l'Smart Labels. Tenim aquí la Cristina Caselles d'Eurecat, que hem fet un consorci molt xulo, que compleix bona part de tot això que us estem explicant. Va ser el segon projecte més ben puntuat de tota la convocatòria de l'any passat. De més de 250 projectes, aquest és el segon amb major puntuació i, per tant, doncs, jo crec que és un exemple, un bon exemple a compartir. No sé, Cristina, si pots agafar tu la presentació i tu mateixa explicar-ho. Sí, gràcies, Àlex. Puc compartir pantalla, no? Perquè tinc la mateixa presentació, però he modificat un parell de diapositives. Sí, perfecte, doncs tu mateixa. Vale. Vale, doncs hola, bon dia a tothom. Com comentava l'Àlex fa un moment, us comentaré breument, amb aquests 5 minuts que tenim, el projecte Smart Labels, que es tracta de desenvolupar etiquetes intel·ligents pel que seria el sector del packaging. El consorci està format per dues agrupacions empresarials innovadores, que seria el Packaging Cluster i el Cluster Alimentari de Galícia, el Centre Tecnològic Eurecat, del que jo formo part, i llavors tres empreses, IP com a fabricant de les etiquetes i Paco i Lola i Matar Romera com a usuaris finals i en format de les bodegues. No? La problemàtica que ens plantejàvem a resoldre, no? Avui en dia el tema de les falsificacions és un negoci molt lucratiu i és un gran problema que tenen les empreses. I així com el tema de que els productes poder veure si que són realment autèntics, inclús tenir traçabilitat del producte, és molt important per les empreses, no? Per tenir tota aquesta informació, garantir que els consumidors tenen realment un producte autèntic i també garantir aquesta comunicació que a dia d'avui, per exemple, les bodegues perden a l'hora de quan ells venen les ampolles, no? Que normalment és un intermediari, quan arriba el consumidor final no tenen cap interacció i per ells és una informació que és important poder tenir-la. No? Llavors el repte que ens plantejàvem era que aquestes etiquetes, que normalment són etiquetes decoratives d'aquestes ampolles de begudes alcohòliques, en aquest cas vi, introduir-li tecnologia per poder tenir aquest feedback, no? A través del consumidor interaccionant amb elles. Els objectius generals eren aquests, no? Desenvolupar etiquetes intel·ligents des de dues vessants. Una, imprimint etiquetes NFC totalment customitzades a mida en funció del disseny de l'empresa, i una altra, que era totalment diferent, que era a través de tintes invisibles, imprimir uns còdics bidimensionals que fossin inequívocs de que aquell producte doncs, era realment autèntic. Tot això després testejant en un entorn real, no? Per les pròpies bodegues amb aquests demostradors. En el cas de NFC hem desenvolupat també el que seria una aplicació mòbil bastant senzilla doncs, per poder veure que funciona.
I d'aquí doncs, es treuran les conclusions d'aquestes dues solucions, la viabilitat que tenen d'introduir-se en el procés productiu de les bodegues i després generar coneixement per poder fer aquesta difusió amb empreses del sector a través del clúster i veure realment quines són les possibilitats d'aquestes dues tecnologies diferents entre elles, però que les dues tenen cabuda i possibilitats en el món del packaging. En el cas de la solució per part d'Eurecat, seria aquesta, desenvolupar. Veieu aquí a la dreta, podem fer a través d'impressió qualsevol tipus de forma a l'antena perquè ressoni a la freqüència que sigui necessària i perquè s'adequi totalment al que és el disseny gràfic de l'etiqueta. I llavors, amb l'aplicació mòbil, interactuem amb l'antena. A la imatge de l'esquerra és una etiqueta una mica més complexa perquè, a part de tenir interacció amb l'antena, també estem monitoritzant la qualitat del vi a través d'un canvi de color que es produeix amb el pas del temps. I en el cas de l'esquerra, doncs, són les antenes NFC que hem imprès en el projecte Smart Labels, que ja veureu que inclús doblegant-les i posant-les curvilínies, la freqüència ressona bé i el mòbil llegeix l'etiqueta. O sigui, una vessant que hem treballat per explorar seria aquesta solució. I després tenim una altra solució totalment diferent, que és la que presentava l'empresa IP, que aquí es tracta d'imprimir. No hi ha electrònica, hi ha una tinta invisible amb la qual imprimim un codi, que és un equívoc, i llavors només es pot veure aquest codi mitjançant la irradiació amb llum ultravioleta. I aquest codi, un cop imprès, va amb un software, no? Té una altra codificació i pots acabar sabent si aquest producte és autèntic o no. Ara mateix estem fent els prototips, ja les bodegues, si no estan testejant-ho ja o estaran testejant-ho en breu, i el 29 de març és la finalització del projecte i esperem que a partir d'aquesta data us puguem mostrar els resultats, que esperem que siguin positius i que siguin representatius pel sector i que es puguin aplicar per moltes més empreses. I aquí finalitzaria la presentació. Torno un control. Perfecte. Gràcies. Gràcies, Cristina. Molt, molt il·lustratiu, com heu vist aquí, incorporació de tecnologia per millorar, en aquest cas, el sistema d'etiquetatge per controlar traçabilitat, interacció amb el consumidor. Per tant, encaixa perfectament i consorci també representatiu de cadena de valor, un centre tecnològic, clients finals, un altre clúster, sector alimentari, una mica compleix tot això que ara us estàvem explicant. Deixem a Cristina i Eurecat i anem ara al món industrial, aquí que estem a propet a nivell de polígon, Aleix Triana, fabricant d'envasos, que ha fet també està implementant un projecte que aquí toca altres tecnologies, com és la tecnologia de visió i l'automatització, no? amb robòtica. No sé, Aleix, si vols fer 5 cèntims també una mica del projecte. Sí. Hola, bon dia. Em sentiu bé? No estic segur si el meu micro funciona bé. Sí, sí, perfecte. Perfecte. Vale, perfecte, molt bé. Jo faré una petita presentació de la nostra empresa en primer lloc, perquè jo crec que, a part del projecte en si, que crec que és interessant, però també és interessant que conegueu quina tipologia d'empresa es presenta en aquestes ajudes, que nosaltres, quin tipus de tipologia d'empresa som nosaltres, que hem guanyat un concurs conjuntament amb Ice Vision, el clúster i E21. En definitiva, som tres empreses industrials més el clúster, tres empreses industrials de tamany mitjà-petit. I, malgrat això, hem tingut accés a aquest tipus d'ajudes que la veritat és que són molt interessants perquè permeten desenvolupar tota una sèrie de projectes que en altres circumstàncies es poden desenvolupar, però, òbviament, requereix de més esforç per cada un dels participants. Vaig a compartir pantalla simplement per fer-vos 5 cèntims de qui som, més que res perquè entengueu quin tipus de... Aviam, no sé si estic compartint correctament. Estic compartint correctament? No estic... S'està... De moment no veiem res, no sé si està carregant l'eix. No, però... Sí, aviam, estic intentant. Aviam, perdoneu. No sé per què no em carrega. No aconsegueixo tornar aquí. Aquí, aviam, ara no em fa cas això. Aviam, torno a intentar-ho i si no és igual, us ho explicaré sense presentació perquè tampoc té molta història la presentació.
Ara sí? Sí, no? Ara em sembla que sí. Ara sí, ara sí. Ara veiem el PDF. Perfecte. Sí. Vale, perfecte. Vale. Aviam, nosaltres som una empresa familiar que tenim 50 anys d'experiència. Bueno, més de 50 anys d'experiència. Van començar els meus avis, ha continuat el meu pare i els seus germans i ara estic jo amb el meu pare a la gestió i direcció de l'empresa. No? Som una empresa de 60 treballadors, més o menys. Facturem uns 7 milions d'euros a l'any. I, bueno, exportem un 30% i ens dediquem bàsicament a aquests sectors. Alimentació, farmàcia, cosmètica i medical devices, que, bueno, té relació amb sector farmacèutic, no? És en aquesta tipologia de productes, en el sector farmacèutic i alimentació, on nosaltres apliquem una tecnologia que, bueno, una tecnologia per decorar, que decorem els envasos directament sobre la superfície de l'envàs, imprimim directament sobre la superfície de l'envàs. Fins ara, en la maquinària que estem fent servir nosaltres, no incorporàvem cap tipus de control de visió artificial. Això fèiem una inspecció manual, humana, de tot això, que, bueno, que ens permet donar una qualitat, però no ens permet ni garantir el 100% de la qualitat, ni a més, molts cops el que ens passava és que ens detectem els problemes de qualitat un cop ja hem fabricat durant una hora i mitja, i aleshores això ens genera, doncs, bueno, unes mermes, una sèrie d'inconvenients de no garantir el 100% de la qualitat. Aleshores, el projecte que hem fet ara és en aquesta tecnologia, que és incorporar en el procés de la impressió una inspecció al 100% d'aquests envasos, que té la dificultat que és una inspecció sobre un envàs cilíndric, que per tant hem d'escanejar tota una superfície cilíndrica, hem d'agafar un envàs, manipular-lo, escanejar tota aquesta superfície, comparar-lo amb un patró i posteriorment descartar o donar per bo. La dificultat és que aquests envasos, bueno, doncs, els hem d'agafar i manipular amb 0,6 segons cada un d'ells. És una cosa assumible, però, bueno, òbviament, tot té la seva dificultat i hem de solucionar-ho. Aquí és on hem anat en conjunt amb Ice Vision i amb E21. Cadascú s'encarrega d'una part. Ice Vision s'encarrega més de la part, diríem, d'inspecció per visió artificial i E21 s'encarrega més de la manipulació dels envasos. I és a dir, de presentar-ho a la càmera, a l'escaneig i el posterior descart o no de la peça. I nosaltres, òbviament, bueno, aportem el que és tot el nostre coneixement del nostre procés, dediquem a explicar què és la qualitat i què és la no qualitat en el nostre procés i, a part d'això, pues, poca cosa més puc afegir jo. Ara deixo de compartir pantalla, aviam si aquí puc deixar de compartir pantalla ràpidament. Torno, aviam, aquí, ja torno a ser aquí. Ja em torneu a veure a mi, vale. La tipologia d'envàs és un envàs com aquest, per exemple, aquest és un envàs farmacèutic i és això. S'ha d'escanejar aquest envàs i s'ha de fer comparar amb un patró i donar-lo per bo o dolent. A partir d'aquí, l'únic que us puc dir és fer bona premsa del clúster, de l'Àlex i de tot l'equip, perquè nosaltres ja és el tercer any que anem amb una AI i és el tercer any que guanyem. En part suposo que és perquè presentem projectes atractius, però en bona part és perquè el clúster fa una bona feina de preparació, de descartar, explicar-nos, guiar-nos i ajudar-nos a destriar el que és interessant i el que no és interessant pel Ministeri. Jo només us animo, tots aquells que tingueu idees, doncs, a compartir-les amb l'Àlex i el seu equip perquè, bueno, segurament ells veuran la manera d'enfocar-ho i de presentar-ho correctament i dir-vos que el que pot semblar una muntanya de feina, de redacció de projecte i tot això, ells donen un cop de mà important i guien, tenen molta experiència i, per tant, tota aquesta feina que sembla feixuga ho és menys. I ja està. Per part meva, no tinc res més a afegir jo. Perfecte, Aleix. Doncs gràcies també per aportar aquesta visió pràctica, no? I també per les teves paraules. Penseu que aquest any és molt més fàcil que l'anterior. L'anterior vam muntar projectes amb un estat d'alarma declarat des de casa, amb la gent sense poder anar a les oficines. És a dir, vam muntar consorcis amb empreses que no es coneixien i ho vam haver de fer online. Això va multiplicar
les tasques de coordinació i malgrat tot ens en van sortir. Per tant, aquest any jo diria que té que ser més fàcil. Ara sí, anem al que jo diria la part no central, però sí de les més interessants avui de la jornada, que és aquest taller perquè tots pugueu compartir idees i puguem debatre una miqueta entre tots coses que tingueu. Òbviament ara hi destinarem aquests 25 minuts restants, no desenvoluparem tots els projectes en aquests minuts, però sí que serveix perquè comencem a estirar una mica el fil d'idees de projectes, que alguns ja els estem treballant i alguns ja els tenim, però altres doncs, que pugueu aquí compartir coses que tingueu i si veiem que la cosa costa dinamitzar, doncs ja us posarem nosaltres algunes idees que estem treballant. No? Però sí que ens agradaria que els assistents que sigueu aquí sigueu ara proactius posant idees. Així que us passem amb l'eina que us hem preparat. La Mònica Riera us ha preparat aquí una eina. Mònica, si vols compartir-la. Sí, us hem passat pel xat el link a l'eina. No us heu de donar d'alta, només heu de signar un nickname que us demana. I bueno, per trencar una mica el gel, diguem, us demanem doncs, que expliqueu quin és el vostre superpoder. Una mica també perquè veieu com funciona l'eina. Perdoneu perquè amb el tema aquest de la gestió del Flexun som una mica novatos. ¿Vale? Bueno, pues, una mica per trencar el gel, això. Quin és el vostre superpoder? Quina habilitat única porteu a l'equip? No? Això una mica perquè veieu com funciona. Per reportar una idea que veig que ja em van sortint, només heu de fer clic al signe més. Podeu triar el color de l'etiqueta, veureu que baix a la dreta també podeu triar una categoria, això ho utilitzarem més endavant pels projectes si són més d'estil estudi o si ja és més desenvolupament. I també a baix a l'esquerra teniu diferents opcions com són, per exemple, vincular idees. Es poden relacionar pòstits o també desfer si el que heu penjat no us està bé, doncs es pot desfer. ¿Vale? No m'hi entretindré massa més. Si teniu algun dubte, us animo a que el llenceu ara, però com veieu és intuïtiu, és força senzill. ¿Vale? Si no hi ha dubtes, passem doncs, a l'acció. ¿Vale? D'acord, aquí. D'acord, bueno, aquí us animem ja a començar a publicar les propostes d'idees que tingueu. D'una banda, pengem aquestes idees, vale? Les analitzarem una mica i us demanarem doncs, que una per una ens expliqueu una mica en detall i les posem a la matriu BCG. No sé si coneixeu la matriu, és una eina d'anàlisi estratègica que ajuda a definir l'enfoc de comercialització de productes. En aquest cas, l'hem adaptat a el que és la gestió de projectes en funció del grau d'innovació i l'impacte que creieu que tindrà la proposta. Doncs en aquest sentit, si una proposta és estrelles, que és una innovació, té un grau d'innovació molt alt, però que creiem que tindrà un impacte força elevat també dins del que és el sector. No? Hi ha les vaques, que són innovacions més baixes, però que també tenen un alt impacte, com podria ser utilitzar una tecnologia o una solució que ja existeix en un altre sector, utilitzar-lo en el nostre, i els d'impacte baix i baix nivell d'innovació, que serien el gos, no? I, per últim, aquells que són els interrogants, que serien graus d'innovació molt alts, però que desconeixem doncs, si tindran un impacte més o menys elevat. No sé si algú s'anima a començar. Però, Mònica, com escrivim la nostra idea aquí dintre? T'ha d'aparèixer un signe més amb el que penjar pòstits.
Sí, sí, això sí, els pòssits cap problema, però el tema d'idees, que no, que dius que fiquem a la... Sí, és simplement agafar el pòssit i el pots moure per tot arreu de la pantalla, per on vosaltres vulgueu. Ara n'ha sortit una experiència de client, per exemple, no sé qui l'ha penjat, o d'innovació digital, si voleu una mica explicar-los. Hola, perdoneu, és que jo estic aquí escrivint amb Rosa, però és que pensava que només ho deia jo, perdoneu. No, l'idea es tracta de compartir-ho amb tots, vull dir que si qualsevol idea d'aquestes que van apareixent, si les voleu explicar una mica i si necessiteu algun partner en concret o tot això. Ah, d'acord. Sí. Doncs, no sé, si voleu us explico els dos que he penjat, no anava a penjar més, però m'espero, perquè veig que n'estan penjant d'altres molt interessants. A veure, nosaltres, com a empresa de restauració que som una empresa de serveis i som profundament diferents en concepte de les empreses que esteu aquí representades. Llavors, ens trobem amb una barrera important i tots ho coneixeu, que és la normativa europea. A banda de la normativa, nosaltres ja feia temps que estàvem treballant tot el tema del canvi del packaging i de més, sobretot a la part del servei. Però, arribat a aquest punt, ens adonem que hem de fer un canvi inclús de negoci. O sigui, hem d'adaptar el negoci de tal manera que no sigui simplement un canvi una modificació de material. En aquest sentit, ens estàvem plantejant fer la venda d'una altra manera. És a dir, tenint un packaging molt més adaptat a la realitat, a la normativa, i tenint en compte totes les normes sanitàries, que això a nosaltres ens preocupa altament, perquè després de la Covid doncs, ens hem hagut de lligar molt al packaging del plàstic, tot i que nosaltres som pro-plàstic, pro-PET som, però tot i així hi ha llocs com Balears doncs, que ens veiem molt, molt, molt obligats a fer modificacions profundes. Llavors, volíem plantejar algun tema d'innovació digital 3D, producte 3D, packaging sense transparència, on l'experiència del client sigui brutal. Estem a l'era digital, o sigui, promoure una digitalització d'una exposició d'uns entrepans, d'unes amanides, de qualsevol cosa que nosaltres fem a les nostres cuines i que es puguin vendre d'una manera diferent, creiem que és molt interessant. Llavors, clar, en aquest sentit, creiem que de tot el que heu aportat, el que heu explicat, de característiques d'un projecte, pràcticament es toquen totes. O sigui, té un impacte sobre el sector molt important. Parlo del nostre sector. Pertanyem a un altre clúster. Podem fer un consorci, mínim serien 3-4 empreses diferents, seguríssim. Implicació de clients finals. No? Nosaltres tenim milions de clients a l'any. Vull dir, això ho tindríem testejat fàcilment. És absolutament replicable. No només dintre de la nostra companyia, que tenim 500 restaurants només aquí a Espanya, sinó que també en tenim a França, a Itàlia, a altres llocs, i per no parlar de la competència. La competència seria una cosa que també podria fàcilment utilitzar. Com a novetat, bueno, em permetria dir que potser estem en el 70-80% de novetat, perquè ens consta que hi ha alguna cosa similar dintre d'alguna empresa d'un altre sector, tipus mobiliari, que tenen alguna cosa similar, tampoc no exactament el que nosaltres parlem. I relacionat amb la indústria, crec que sí, que és evident que sí, perquè això impacta directament no només sobre la part digital, sinó també sobre la part de la fabricació dels packagings. Ho deixo obert perquè gent que està per aquí, que segur que m'estan sentint, deuen tenir respostes, propostes, canvis, idees. Podria anar posant enganxines, però bàsicament és aquest el que creiem que seria el projecte ideal per poder presentar. Perfecte, gràcies, Cristina. Entenc que són les dues etiquetes roses aquestes, l'experiència de client i la innovació digital? Sí. Vale. Doncs sí, el que comentava ella, si algú té algun comentari
respecte a les propostes de Cristina o si vol comentar les seves pròpies. Sí, bé, mentre la gent s'anima, jo crec que estaria bé si podem, la gent que heu posat coses, si voleu explicar una mica la idea, jo us explico mentrestant. Jo he posat aquesta de passaport del reciclatge del packaging, seria un projecte més relacionat amb temes de recerca i innovació, però s'està fent el sector tèxtil, la gent del tèxtil s'està organitzant per amb tecnologies blockchain poder saber, conèixer tota la traçabilitat d'aquell producte, de la matèria prima, de saber on està, no? I ara ens passa que de vegades fabriquem coses i depenent del mercat on es vengui té un reciclatge, depenent en té un altre, sabem la teoria però no sabem la pràctica i el sector tèxtil ho està fent i en grup de recerca que hi estan treballant i l'altre dia doncs amb aquest grup de recerca ens plantejava la possibilitat de fer-ho pel món del packaging, no? És a dir, que bueno, us comparteixo aquesta idea. Algunes d'elles les podrem utilitzar per presentar ara amb aquesta convocatòria, com ens deia la Cristina d'Àries, aquesta idea que ella ha presentat, jo crec que encaixa molt bé i podríem buscar el consorci. Tingueu present que el consorci han de ser empreses que siguin sòcies d'algun clúster acreditat, que si no ho és l'empresa l'hem de donar d'alta abans que surti la convocatòria. Per tant, si la gent d'Àries ja sap amb això amb qui li agradaria fer-ho, que ens ho digui després perquè les empreses han d'estar a la base de dades prèviament abans que surti la convocatòria. Tenim aquí ja més de 5 o 7 idees. No sé si els que l'aneu escrivint voleu comentar-ho, així que endavant, jo ja callo. Si algú més vol anar comentant això que poseu, doncs endavant. Perdona, Àlex, una cosa. Que estigui acreditada en algun clúster, no cal que sigui en el vostre clúster. Vull dir, pot ser algú d'un clúster de qualsevol altre lloc. Sí, ha de ser un clúster acreditat pel programa. Si no, jo parlarem en el vostre cas particular, però ha de ser un clúster que estigui acreditat al programa i després podria ser que participés l'empresa i no el clúster. Imagina't que es podria donar, però sí que ha d'estar donat a la base de dades abans de que surti la convocatòria. Encara tenim dies, però imagineu que surt demà la convocatòria, ja no hi seríem a temps. A posteriori no els podrem afegir. Si hi ha alguna empresa que té una tasca menor, els podríem participar com a subcontractats. No? De dir, escolta, és que en el cas d'Àries hi ha algú que em fa els gots i m'interessa qui sigui per fer tal cosa. No? Es podria subcontractar el servei amb algú, però si és una tasca troncal en el marc del projecte, ha de ser membre d'un clúster acreditat i donat d'alta la base de dades abans de que surti la convocatòria. Per això us dic, si hi ha algú que tingui la idea molt clara i tingui clar també amb qui ho vol fer, que ens ho digueu perquè s'ha de donar d'alta amb algun clúster que estigui acreditat per fer-ho. No? Això és un tema administratiu, però sí que és important fer-ho perquè si no, no podria participar. Cristina, disculpa, una pregunta. Quan parlaves del projecte que esteu plantejant, vosaltres què esteu visualitzant? Envasos reutilitzables, envasos que siguin fàcilment reciclables, envasos de materials concrets, teniu alguna idea ja una mica més concreta o...? A veure, en aquests moments ens trobem que el que ens demanen lleis més locals, com per exemple Balears, que és on tenim una crisi importantíssima, ens demanen envasos compostables directament. Què vol dir això? Bé, ja ho sabeu, què vol dir qualsevol cosa. Que no existeix. Exacte. Llavors, nosaltres hem decidit passar-nos al paper, però el paper sense finestra. Mm-hmm. Llavors, clar, nosaltres, per exemple, a les nostres cuines fem amanides, parlem de posar un envàs on quedarà tot absolutament tancat. No es veurà res. Cosa primordial. Si vosaltres com a clients aneu a un centre, a qualsevol restaurant, i us donen una amanida i us diuen aquí hi ha una amanida de formatge de cabra, tu diràs, ja, però és que no la veig. Mm-hmm. Llavors, la nostra proposta és que pugui haver-hi alguna forma demostrativa on tu amb el teu mòbil puguis tenir una visibilitat del que hi ha a l'interior en 3D, que
que no serà exactament aquella amanida, sinó que seran coses que nosaltres haurem penjat prèviament en fotografia, és evident. Tot això s'ha de treballar. Això ens porta a dos llocs. Una, poder treballar d'una millor forma el packaging i, per una altra banda, anar a residu zero de food. Això també suposa que per nosaltres tinguem uns espais on hi hagi menys menjar que es llença. És a dir, que lliguem diverses coses en aquest sentit, però sí que ha d'haver-hi un desenvolupament molt important de la part tecnològica. Sobretot perquè el client no tingui la percepció de que li estan venent alguna cosa que no sap el que és. Això és molt difícil de vendre, ho dic perquè a Palma de Mallorca nosaltres ara tindrem un problema important. A més, ho hem tastat ara amb tot el tema del Covid. Tu a la que emboliques un croissant, el croissant que no el veus, ja em diràs tu què vens. Sí, doncs, sí. Per molt que li expliquis al client, i a sobre no el pots obrir i treure. Veu com és un croissant? Mira, ja se'l pot emportar. Això és una problemàtica important de cara a entendre el nostre negoci, que és el de la restauració. Llavors, contestant-te ràpidament, ens agradaria molt anar cap a paper. Allà on ens permetin encara utilitzar plàstic com el PET, el continuarem utilitzant. Però hi ha zones actualment a Península i a Illes on ja se'ns exigeix aquest canvi. Balears és un cas, és un cas molt evident. Entesos, gràcies. És que la manera més senzilla així seria el del tema del QR, no? Amb link directament a fotografia i que t'ensenyi el link corresponent al producte que tens dintre. Així, a grosso modo, jo crec que seria el més factible, crec jo, Cristina? Dintre del que és una fotografia i que el client ho accepti. No sé, Sí, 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 sí. Parlem de tipus 3D, però també estàvem parlant d'hologrames, per exemple. Dintre de les iniciatives, nosaltres aquí hem fet una mica de brainstorming intern i hi ha hagut gent que deia, ostres, doncs, i per què no desenvolupar un holograma? Penseu que nosaltres, al final, el 98% de la nostra venda és absolutament visual. Nosaltres tenim 9 metres d'exposició d'entrepans, tot el tipus de bulleries que us imagineu. Llavors, clar, tot això de cop i volta ha de passar a tenir visibilitat zero. Això és un inconvenient greu. Llavors, necessitem lligar que el packaging sigui molt atractiu, però també hem de fer que connecti el que hi ha a l'interior del packaging amb el client. I després no ens enganyem, tothom té mòbil. Però no tothom té mòbil. Tenim gent de tot tipus i totes menes i de totes les edats del món. Ja, però al final aquesta problemàtica la teniu vosaltres i la teniu tothom que vulgui vendre un producte no d'alimentació ja. O correcte. Sigui, és el primer que s'avanci i és el primer que guanya, no hi ha més. Correcte. Aquí està. Això et dic que és un projecte que al final que diu impacte al sector, hosti, altíssim, altíssim. En replicabilitat, imagineu-vos, és que tothom ho voldrà, sigui el que sigui, i després millorable, perquè tot és així, però és que segur que qui posi el primer peu serà qui obri camí. Vale, gràcies, Cristina i Pol. Si us sembla, plantegem les idees de tothom, que tenim 5 persones més que ha posat coses a la pantalla. Tenim en Llorenç Bautista, de Veritat, em penso, que ha dit alguna coseta. Llorenç, si vols explicar-ho. Sí, jo he posat aquest de packaging multicapa, multimaterial, fa temps que estem pensant en aquesta idea i seria treballar amb adhesius que s'activen. Podria ser sobretot amb la temperatura, però hi ha altres maneres d'activar-los. I bé, sí que és més un projecte de més que de procés. Abans t'escoltava al principi, Àlex. Sí, bueno, és de material i de procés, també és de procés, perquè potser ja el material hi ha bastanta cosa feta i seria aplicar-ho i potser optimitzar el procés per aconseguir que això sigui cost-efectiu o alguna cosa així. I també pensar en quin moment de la cadena es pot activar, si és a usuari domèstic, per poder separar aquest packaging fins i tot a nivell domèstic. No? És a dir, que la teva idea és millorar el reciclatge, no? Fent aquests multicapa que es poguessin separar d'una manera més fàcil mitjançant adhesius que permetessin aquesta separació que a dia d'avui costa molt, no? Sí, que en principi es llença el contenidor groc
però després quan arriben a la pràctica, al principi es descarten perquè no es poden reciclar, no? Aquí hi ha dues opcions, o continuar mantenint-ho així, de manera que sigui el reciclador el responsable de fer aquesta separació, o hi ha una altra opció que sigui a casa del consumidor, o sigui, conscienciar això, no sé si arribaríem aquí, al consumidor, que això no és reciclable, de manera que faci un pas extra, que sigui fàcil, que sigui fàcil de fer, però una manera d'activar, bueno, pensem en temperatura, i que ho pugui separar a casa seva, no? És una altra opció. Molt bé, gràcies, Llorenç. De fet, aquí tenim gent del món del flexible que s'hi dediquen i segur que podrien fer coses. Passem, si us sembla, plantegem les idees ara al Josep de Cuca, que també havia plantejat alguna idea com aquesta de la gamificació del packaging i alguna altra, em penso, Josep. Sí, jo, bueno, he aportat tres idees, gamificació, anar descaradament del producte al servei, no? I el Packbot, no? Com a concepte d'un robot amic i proper, preinfigurat amb les tasques ABC que ens trobem al món del packaging, no? Que algunes d'elles estan descrites aquí. Aquí les deixo per reflexionar. Sí que m'agradaria donar un input molt ràpid a Cristina d'Ària. No sé què et semblaria posar un petit procés als vostres aparadors perquè del producte obert i visual cap al consumidor aquest acabés empaquetant-se i se servís, no? Per prendre en el local o per prendre fora, no? Que el client pogués escollir, si anem més enllà, i escollirà ingredients i tot des d'una pantalla, d'acord? Però conformem-nos amb el packaging, no? Fer participar el client d'escollir la forma d'empaquetar, veure-ho amb els seus propis ulls, amb un procés doncs, potser molt optimitzat, molt bàsic. Si és amb un robot, doncs encara ho farà més divertit. I per què no? Gamificació per aquí també, no? Com més sostenible sigui el sistema d'empaquetat que esculli el client, doncs potser més punts li podem fer guanyar, no? Em sembla molt interessant. Parlem-ne. D'acord. Gràcies. Perfecte. Gràcies, Josep. Si us sembla, passem ara al Pol de Tai, que abans ja ha intervingut responent a la Cristina. Però, Pol, que, si vols comentar la idea que has posat. Jo simplement he posat digitalització i incorporació perquè nosaltres, sincerament, ens dediquem més al que és fabricació de planta, no? Clar, parlàvem, per exemple, del tema de traçabilitat, de reciclatge. Nosaltres fem aquest tipus de traçabilitat, però dintre de la fàbrica, no? Transportar-ho a nivell de societat és una miqueta complexa, no? Perquè, clar, què fiquem? Un xip a cada element de packaging, perquè després com detectes aquest xip, no? Tens que tenir un receptor per saber on va, etcètera, no? És complex, igual que hi ha el tema d'incorporació a xips, a les brosses de ciutats per saber traçabilitat de cada, no? És bastant complexa. Però sí que he posat digitalització i incorporació de tecnologia 4.0, no? Perquè, per exemple, qualsevol tipus d'innovació que es vulgui fer a la planta, primer s'ha de digitalitzar i després aquest tipus de tecnologia que es pugui incorporar, no? L'exemple és, bàsicament, control de qualitat mitjançant visió artificial en qualsevol procés industrial, no? Si primer no digitalitzem el que és la planta, no podem saber o a portar tot el procés productiu d'inici fins al final i saber a quin element correspon, no? Tota aquesta desdigitalització amb la capacitat que tenim nosaltres d'incorporar qualsevol tipus de tecnologia 4.0, ja sigui els robots de Cuca, no? O qualsevol element, tenim la capacitat de poder-ho fer i llavors es pot incloure dintre d'aquest àmbit de subvenció, no? Simplement la nostra idea i el que... Perfecte. Gràcies, Pol. Són les 11. El que farem ara serà que les dues persones que han posat la idea també l'expliquin. Ho dic perquè qui es vulgui alliberar que s'alliberi i els que no, doncs ens quedem uns minutets més. La idea d'avui era aquesta, precisament, que hi haguessin, sortissin algunes idees i que després treballarem individualment idea per idea i, per tant, tots aquells que veieu que alguna d'aquestes idees us pot interessar, ens escriviu i muntem reunions a posteriori, no? Abans de passar a la part final, aquestes dues persones,
El Manuel d'Estudis Electromecànics, em penso que ha compartit també alguna coseta, si la vols explicar. Sí, Manuel, tens el micro obert, però no et sentim. Ah, no. No tens micròfon, em diuen. Bueno, si pots comentar-ho i si no pel xat, si no, si ens envies més tard, estarem encantats de poder-ho treballar també. Tenim també la Cristina d'Eurecat, que abans ens ha fet l'explicació del projecte i ha posat també alguna idea. Cristina, si la vols explicar. Sí, jo havia posat detecció de manipulació d'envasos, o sigui, de poder detectar al consumidor si aquell envàs ha estat manipulat o prèviament obert abans de que arribi a les seves mans, i seria doncs, mitjançant electrònica impresa, imprimint antenes NFC amb uns dissenys concrets, podríem poder arribar a detectar aquesta manipulació. I després volia comentar també a la Cristina, que parlava el tema dels envasos, que no sé si coneix la nanocel·lulosa, que són uns materials que són bastant innovadors i solen ser transparents. No sé si tindrien la suficientment robustesa, no?, per ser constitutius de conformar un envàs, però que potser seria interessant que mirés aquest tema de la nanocel·lulosa, que sembla que és un material bastant innovador i prometedor. No sé si podria ajudar en aquest aspecte. Perfecte, gràcies, Cristina. El que sí que us... Tenim també el David, que ha posat alguna idea aquí a la pantalla. Sí, David, si la vols explicar. Hola, sí, perdoneu, eh? Bueno, disculpeu, que és que estic tenint molts problemes amb el Teams, no? I m'he hagut de connectar via navegador. Per això he entrat tard. A veure, el que us volia comentar d'aquesta proposta d'identificació, sí que és cert que no és innovació, diguem, de producte com a tal, però sí que és una manera de treballar dintre de la fàbrica amb paràmetres 4.0 i sobretot pensant en eliminar tots els errors que es produeixen en la cadena productiva quan es codifiquen les unitats o fins i tot quan es paquetitzen. I la manera més fàcil de fer-ho... Aquests són problemes que jo m'he trobat a fàbriques de Coca-Cola, de Schweppes, de qualsevol cosa que és un CPG. Però vaja, que això és un problema estandarditzat en qualsevol entorn productiu. Es tractaria d'alguna manera... Allà existeixen sistemes que són capaços de connectar-se als dispositius per col·locar la informació adequada, però el tema és que no només es tracta d'enviar informació, sinó d'enviar formats. Un dels problemes més importants a l'hora de fabricar amb una cadena de CPGs doncs és, per exemple, la legislació de destí a on es volen enviar els productes. És a dir, amb una fàbrica d'Unilever, quan tu estàs fabricant margarines, aquelles margarines poden ser per Espanya, però poden ser també per Holanda, o poden ser per Rússia, o poden ser pels països àrabs. I no només et canviarà l'idioma, sinó que et canviarà el format de les etiquetes i les normatives que s'han d'incloure en aquelles etiquetes. Llavors, saber tot això i enviar de forma unificada formats i informació correcta, doncs acostuma a ser un autèntic mal de cap en les línies de producció, en les línies d'empaquetat i d'envasat. Llavors, una de les solucions importants no passaria només per connectar-se amb els equips i enviar aquesta informació amb sistemes estil MIS, sinó que també passaria per protocolitzar el com s'envia aquesta informació als diferents equips i que aquests equips acceptessin aquells protocols de manera estandarditzada. Perquè aquí també un dels problemes que hi ha per sota és que cada equip té el seu llenguatge, té el seu idioma i unificar tot això doncs acostuma a ser complex. Llavors, la proposta seria el desenvolupament d'un protocol de comunicacions unificat per tots els equips que es pogués estandarditzar d'alguna manera i que inclogués les diferents problemàtiques de connectivitat, que solventés, en definitiva, a tots els errors d'identificació que es produeixen i que sovint arriben al consumidor final.
Perfecte, gràcies David. De fet, aquesta problemàtica de poder imprimir bé, etiquetar bé i que sobretot s'envasi en el producte que toqui, que no hi hagi un creuament, jo crec que és un repte molt, molt interessant i que tota la gent que us dediqueu a això ho teniu. Tenim també el Manuel Buil de E2M, que no li funciona el micròfon, però ens ha escrit per xat, que ens deia una cosa molt interessant també, que deia que el repte que tenen és que els seus equips, ells fan equips d'inspecció, amb sistemes de visió, que deia que aprenguin ells sols el format o etiqueta sense que hagin d'inspeccionar sense programació prèvia per part d'un operari, que això faria molt més versàtil packagings personalitzats i sèries més curtes, no? Per tant, aquest autoaprenentatge del propi equip sense la intervenció humana d'inspecció o d'haver de fer una programació, no? És a dir, diguéssim, una cosa molt, molt avançada, segur, a nivell tecnològic. Com que ens passem ja 7 minuts de l'hora, no sé si els que hi sou, tots els que sou, voleu compartir alguna cosa més, voleu donar alguna opinió més en això que heu sentit. El que us demanaríem són dues coses. De tot el que heu vist, totes les persones que ens heu presentat idees, la Cristina, el Llorenç, el Josep, el Pol, el Manuel, l'altra Cristina d'Eurecat, el David, tots aquests que ens heu presentat idees, si ens voleu enviar un petit briefing de projecte, a dir, mira, escolta, l'objectiu del projecte és aquest, les tasques serien aquestes, la meva idea de consorci seria aquest perfil d'empresa, és a dir, que ens feu una petita descripció ampliada del que avui heu plantejat, això d'una banda, a totes les persones que heu plantejat idees, que ens feu arribar una mica la idea una mica desenvolupada, i després les altres persones, ja bé sigui els que heu plantejat idees o els que estàveu assistint al taller, que ens digueu, escolta, doncs a mi aquesta proposta que m'ha dit el Leitat o Cuca o Tai la trobo interessant i per tant m'agradaria participar-hi, no? És a dir, aquests dos nivells de si teniu una idea que ens l'envieu una miqueta més desenvolupada i si teniu, us voleu afegir amb alguna de les coses que heu sentit que també ens ho feu arribar, no? Avui no tenim temps per treballar-les totes una per una, però sí que ho farem individualment i ho farem aquests dies perquè la idea a nivell de calendari és aquest mes de març, principis d'abril, doncs està preparant tot aquest conjunt de memòries. Des del clúster filtrarem aquelles memòries que creiem que poden ser més interessants, és a dir, ens abocarem amb aquells projectes més guanyadors, però sí que segur que 5 o 6 projectes col·laboratius implicant 20-30 empreses podrem fer, no? És a dir, que us emplacem d'una banda aquells que heu posat idees que ens les feu arribar més desenvolupades, tampoc gaire més, no heu de redactar una memòria, un petit briefing, un petit correu explicant això, objectius del projecte, possible consorci, tempos i, vaja, què és el que es faria en el marc del projecte, i així nosaltres ja anirem muntant reunions individuals per tirar endavant aquests projectes. I els altres, doncs, si us voleu afegir alguna de les idees, també ens escriviu, us farem partícips d'aquestes trobades individuals. Ens passem 9 minuts. No sé si voleu algú de vosaltres compartir alguna cosa més, alguna inquietud, alguna coseta que ens haguem deixat dels assistents que hi sou. I si no, ho deixarem aquí, que tingueu tots un molt bon dia.